Però no tan sols estem parlant de la tortura exercida des de l'aparell repressiu de l'Estat en l'època sinistra del govern socialista de Felipe González, on s'emmarquen els fets de la garsonada del 92 que avui denunciem. Estem parlant de la violència, de la tortura i del terrorisme d'Estat, del franquisme, de la transició, de després i d'ara mateix. I com és possible que després de 35 anys de mort del genocida Franco existisca aquesta situació de violència i repressió? Doncs perquè són els mateixos. Són els seus descendents defensant els mateixos interessos i privilegis que se'ls asseguraren amb els pactes de la transició junt a la seva impunitat per les seues responsabilitats en el genocidi franquista. Per això aquella transició tan convenient i beneficiosa per als falangistes, banquers, Església Catòlica i de més fauna del franquisme, amb la complicitat dels partits democràtics com el PSOE o el PC, que ara van corrent a donar-li suport al Garzón, no importa el seu currículum de repressió i violència i de la utilització de les víctimes del franquisme per a rentar-se la seva imatge. Voldria recordar a tants com han caigut en aquesta època de democràcia i que els seus crims han quedat en la impunitat. Però són tants que necessitaria tota la nit. Per això citaré al Miquel Grau, assassinat en el 77, al Valentín González, assassinat en el 79, i al Guillem Agulló, assassinat en el 93. En ells crec que estan tots. I finalment volia recordar a Ramon García Sanz, a José Humberto Baena, a José Luis Sánchez Bravo, a Juan Paredes Chiqui i a l'Àngel Otaegui, que després demà dia 27 farà 35 anys que els assassinà el franquisme, una dictadura que comença matant i que avui és el dia que segueix fent-lo. Moltes gràcies.